Lloret de Mar tindrà una nova escola de dues línies a partir del curs 2024-2025. La Generalitat s'hi ha compromès aquest matí després de reunir-se amb representants del govern municipal i ja han acordat que els mòduls s'ubicaran al terreny del costat de l'Institut Sant Quirze, tot i que el nou centre serà independent. Hi havia un primer plantejament, que era just abans de Nadal, de si fèiem un institut d'escola aquí al Sant Quirze, i veiem que no. Amb aquests moviments migratoris, tot i que no es té mai en compte per construccions, aquí hem de tractar Lloret i Salou de manera diferent. Què anunciem aquí? Que necessitem obrir un nou centre educatiu de primària de dues línies. Des de l'Ajuntament celebren la notícia i asseguren que començaran a arranjar el terreny ben aviat. Molt contents perquè no només és un anunci, sinó que en breu, les pròximes setmanes, l'Ajuntament començarà a treballar en aquest solar on hi hem d'ubicar aquest nou centre, un centre que òbviament començarà de manera provisional a partir del curs 24-25, però que en breu començarem a dissenyar a on ha d'anar aquesta construcció definitiva. Com a mesura urgent, el curs vinent, 2023-24, s'instal·larà un mòdul prefabricat a l'actual Institut Escola Lloret de Mar per dotar-lo de més espai. El que posem a l'Institut Escola Lloret és per ajudar a diguéssim, aquesta matrícula viva que anirà venint i desestressar els altres centres d'aquí de Lloret. El regidor ha volgut deixar ben clar que el mòdul provisional a l'Institut Escola no implicarà crear un nou grup, sinó que l'objectiu és dotar de més espai al centre. No es tracta de col·locar un mòdul per tal de poder i posar un nou bony, sinó que del que es tracta és de que tinguem més espais i que el centre guanyi més espais per tal de poder desenvolupar diverses matèries. Jean-Marc Sagarra ha afegit que han arribat a aquests acords amb l'Ajuntament com a agraïment per la bona acollida que es fa sempre des de Lloret. És un reconeixement també a la feina que fan tots els equips directius, que fa i també a la societat de Lloret, no? Vull dir, d'acollir tantíssima gent, doncs com a mínim com a govern hem d'ajudar a que els projectes educatius puguin tirar i donar una mica més d'espais. Els representants de l'Ajuntament i de la Generalitat s'han reunit aquest matí en una aula de l'Institut Sant Quirze. Referent a aquest centre, deixen la porta oberta que pugui créixer en un futur amb oferta d'educació postobligatòria. Abans, però, caldrà analitzar bé la demanda que hi ha a la vila.